Soc Miquel Arnedo, soc professor agregat aquí al Departament de Biologia Animal de la Universitat de Barcelona I ara estem al Centre de Recursos de Biodiversitat Animal. L'objectiu principal del nostre grup és intentar entendre l'origen de la diversitat, com es formen les espècies I quins són els processos involucrats en la generació d'aquesta gran biodiversitat que ens envolta. I el nostre grup en particular s'especialitza en utilitzar les aranyes I dels artròpodes, però fonamentalment aranyes com a subjecte d'estudi. Per què amb aranyes? Les aranyes són bèsties fascinants. Fan, a nivell ecològic, a nivell dels ecosistemes més petits, a nivell d'artròpodes, són els màxims depredadors. De fet, s'ha arribat a dir que si no existien aranyes, probablement l'agricultura hagués acabat fa molt de temps ja víctima de les plagues. Vull dir, realment tenen un paper ecològic molt important com a depredadors. Tenen el tema de la seda, que és un tema fascinant, amb moltíssimes aplicacions, a més a més, a l'àmbit industrial, perquè hi ha molts grups treballant amb intentar entendre l'estructura de la seda, intentar replicar les característiques de la seda per obtenir un teixit amb moltes aplicacions. De fet, per exemple, als Estats Units el principal finançador de la recerca en seda és el Ministeri de Defensa, perquè té moltíssimes aplicacions a nivell de precaigudes, armilles antibales I coses d'aquest tipus. Vull dir que hi ha un interès directe en enginyeria de la seda. I després, des del punt de vista evolutiu, que és el que nosaltres estem més involucrats, estem parlant d'un llinatge molt antic, un llinatge que va colonitzar el medi terrestre de forma independent als insectes, que és l'altre gran grup d'artròpodes, que ens permeten entendre a última instància per què la Terra és tan diversa I per què hi ha tants organismes. Una de les últimes coses que hem publicat ha sigut la demostració o la confirmació de la teranyina, que tothom més o menys coneix, que tothom s'ha trobat alguna vegada I que és una mica el que és la icona representativa de les aranyes, que és aquesta tela típica amb una espiral enganxifosa, serveix per caçar insectes voladors, doncs que evolutivament va aparèixer un sol cop, és a dir, que és una invenció que va ocórrer abans del Triàssic, es va inventar una sola vegada I que després no ha sigut la culminació d'un procés evolutiu, sinó que ha sigut un punt de partida per després, a partir d'aquesta tela paradigmàtica, fer altres tipus de teles, fer altres estructures que són eficients per caçar insectes amb altres ambients o amb altres ecosistemes. No només agafar insectes voladors, sinó també poder caçar insectes que es desplacen pel terra o insectes que tenen altres característiques. Una característica que en el fons és fenotípica, és externa, però que han pogut demostrar aquest origen únic a partir de dades de la seqüenciació de l'ADN. Neix com una vocació una mica així, quan ets petit, no? Un interès, una curiositat, diguéssim, pels animalons, perquè en el fons també veure documentals a la televisió I després sortir al camp. Suposo que quelcom així una miqueta ja innat que t'inclina una miqueta a interessar-te pel món natural, no? Ja tenir curiositat pel món natural. I després, una miqueta ja quan vas madurant, quan vas creixent, vaig pensar que era una opció interessant. Vaig fer-la de forma absolutament vocacional, és a dir, no buscava sin ánimo de lucro, podríem dir. Vaig pensar que seria bo compatibilitzar-la amb una altra de les meves aficions, que és la història, I llavors vaig decidir juntar les dues I fer biologia evolutiva, que és història a nivell total. Intentar contribuir a comprendre una miqueta més el món que ens envolta, I entenent-lo, també poder contribuir més a la seva conservació I sobretot a nivell social a fer palesa I a convèncer la gent I a ser capaços de convèncer els polítics de que la conservació de la diversitat és quelcom que és important, que és necessari I que de fet és imprescindible pel bon funcionament de les societats humanes perquè en última instància depenem del bon funcionament del planeta I dels seus ecosistemes.